Hola, em dic Jordi Lladós, soc un jove de Tremp, estic acompanyat aquí amb el Sergi, venim a fer un programa per la Fira del Codony i bueno, tinc un restaurant aquí a Tremp que es diu Restaurant de Gurb i aquest soc jo. Soc Sergi Amellà, soc cuiner. Jordi, què tal? Aquí estem. I res, avui farem una recepta molt xula. Utilitzarem productes del teu país, que és extraordinari, el Pallars. I mira, començarem amb el codonyat de l'Esperança. La carn de Vallestorm, Molt bé. la xisqueta. La xisqueta, que és un dels productes estrelles també del país. Formatge de Casa Mateu, de la Clara. Ametlles, cebes, serien de Coll de Nargó, però ara no n'hi ha. Carbassa, ous, canyella, sucre i oli d'oliva. Sí, vale, aquí al Pallars tenim diversos productes, en aquest cas farem servir l'oli d'arlequina del Cal Portaler i bueno, també tenim dues varietats autòctones que serien la cua de cirera i La llargueta. la llargueta. Això. Que són excepcionals. M'han explicat que la cua de cirera és un superaliment, o sigui que hem de promocionar molt bé els nostres productes. Doncs vinga, si et sembla, comencem i endavant. Començarem primer per fer el que és la carbassa, per així la posarem a coure en el forn. Passes la placa aquesta i el... Perfecte. I després tu entres amb la ceba. Vinga, ara tirem cap aquí. Doncs sí. Fira del Codony semiconfinada. Sí. No, però... El codony de l'Esperança és molt guai perquè és el que parlàvem abans, no? Que és la paraula que necessitem tots ara, no? Esperança i molta força. Tallem la carbassa i li farem un tall amb el motllo perquè ens quedin dos llesques, que les posarem a coure al forn. Vale, més o menys mig centímetre. Més o menys mig centímetre. Ho passem l'oli. Posem una mica d'oli i ja la portarem a coure al forn. 5 minutets, que quedi una mica cruixent, però també cuita, perquè si no seria una mica massa... Que caramelitzi. Sí, però que quedi la textura perquè després sigui divertit en boca també. Posarem a coure la carbassa per fer el puré. I després tenim els ganivets de la Pallaresa, també, que són super xulos. M'encanten, tallen superbé. Sí, ja t'he tocat alguna. Sembla amb els enduré després, en plan d'estranquis, Res, la tallem a daus. Posa això per aquí. Aigua més o menys, quanta posa? Posa, després com hem de colar no és un problema. Que en tingui suficient per... Jo penso que està bé. Una cullera, sisplau. La posarem a coure. Tenim sort que tenim focs d'inducció que van super ràpids. Llavors hem de treure el que són les llavors. Les podríem aprofitar també per fer llavors caramelitzades i així no llançaríem res. Però ara, com no tenim suficient espai per fer-ho, doncs les reservarem. I explica'm, al teu restaurant quin estil de cuina feu? Bueno, treballem molt només amb el producte, no ens dediquem a fer molts acompanyaments ni res i sobretot està molt encarat a la carn a brasa d'aquí, del producte de la terra i tot això d'aquí. Perfecte. Treballem molt amb el corder d'aquí al Pallars i sobretot amb d'allà també. Molt bé. Home, és que amb els productes que teniu en el Pallars no cal fer gaire cosa. No cal fer gaire cosa més, vull dir... Tenim un producte que... Som molt privilegiats, la veritat que jo sempre que porto gent de fora i tal, al·lucinen. Posarem a coure. Sí, que cobreixi. Fantàstic. Perfecte. Doncs si et sembla, piques la ceba amb brunoise. Brunoise és talladeta petiteta, vale? Vinga. Posarem l'oli també. Aquí el que es tracta és caramelitzar la ceba. Ara quan la posem... L'altre ganivet, perdó. I deixar-la puixadeta per després rostir el corder. És un xai corder, em costa a vegades dir el nom de que és sempre... Jo mai m'he trobat una peça que
que tingués gust de corder, allò que deien abans els padrins, no vull corder que fa gust de corder, és un corder amb un gust extraordinari i combinat amb els dolços ja veuràs que quedarà fantàstica. Aquesta recepta és del llibre del Sensuke, que és el llibre de cuina més antic d'Europa, i és una recepta que es menjava a les corts. I nosaltres li hem donat un toc una mica diferent perquè... Ens podem sentir privilegiats avui, tu. Ja està, jo penso que la podríem posar. Sí? Sí. Molt bé. Va, ves fent una miqueta més de ceba? Sí? Sí, sí. I de productors d'oli, què n'hi ha? Potser 10, 12? Doncs ara mateix no ho sé. N'hi ha 6. 6 productors extraordinaris. I a part, jo penso que una de les riqueses del Pallars és el paisatge, no? El territori. I ara quan pujava i començava a veure aquells canvis de colors, el vermell, el taronja, el verd, això és extraordinari. Quan estava a Barcelona, sempre que passàvem pel port de Comiols, quan arribàvem a dalt de tot, era com, buah, ja estic a casa, saps? Estic a casa, eh? Sí, que es veia tota la conca. És espectacular. És preciós, és preciós. És espectacular. Sí, mira, una de les coses bones de les poques coses bones que està tenint la pandèmia potser és que ens estem adonant realment de tot el que tenim, tant en territori com en gastronomia, i tot i que ara no ens deixen treballar, quan es torni a obrir la porta per vindre a menjar, jo penso que... Sí, podem fer un gran boom. Que és una de les opcions més importants. Territori, gastronomia... I et podria dir inclús, aquí dalt al Pallars potser ens ha favorit una mica i tot això d'aquí, perquè la gent al fer molt més turisme local aprofita per pujar més cap aquí i jo crec que hi ha més una persona que s'haurà enamorat de les terrasses del Pallars, això ho tinc claríssim. I fins i tot, jo et diria que molta gent del mateix territori que no era conscient a vegades del que tenien, no? Jo mateix. Ah, mira. Jo mateix. Sí, jo mateix, perquè aprofites més per fer caminadetes, això quan et comencen a sortir i tal, i descobreixes racons molt guais. I a mi el que m'ha passat, una cosa molt xula, és he començat a fixar-me en coses. Abans sortir a passejar i són coses que has vist durant molts anys, no? Jo soc de l'altre costat del Montsec, però aquests dies em parava a mirar llocs concrets i deia, hòstia, quina cosa més meravellosa, quina sort que tenim. Doncs la ceba, mira, l'estem putxant, agafa una mica de color, no la necessitem super putxada, però si no es desfaria. I a mi trobar el que són les textures dels productes a dintre dels plats m'agrada molt. Sí. Clar, no cal que sigui un sofregit així excessivament. Exacte, però si no estaríem fins demà. Jo ara que s'acosta l'hora de dinar ja començo a tindre gana. La salivera aquí. Sí. Vale, això anirà bullint i res, ja veuràs que és un plat que combina molts gustos. Tens la carn, tens el dolç, tens l'especiat, tens la salinitat del formatge i, ostres, l'oli d'oliva que és super aromàtic també. A més, tota la cultura gastronòmica que tenim aquí és que moltes vegades anem sempre com a lo més sabut, no? I cal arriscar-se, cal tastar coses noves. Sí, jo també hi ha molta gent que li agrada molt més l'exòtic últimament i tal, i a vegades no es fixen també amb el que tenen. Hi ha moltes coses d'aquí que no hauran provat, és que segur que no hauran provat. Segur. No te'ls acabaràs, això segur. Hi ha un producte que m'encanta a mi que és la girella d'aquí dalt, que és molt centrat d'aquí dalt, però que a Barcelona, quan el vaig servir per primera vegada, molta gent al·lucinava, perquè és un embotit, no és un embotit... Sí, bueno, i també és curiós que no trobes gaires productes així que es facin amb freixures i coses així. Arròs, freixures, el ventre és molt xulo. És molt xulo. Doncs recordem una mica, tenim el corder d'Estorb, de Cal Bataller, i el cunyat de l'Esperança. Fantàstic. Una miqueta més, Això d'aquí, afegirem això d'aquí que vaig entrant, el corder. Clar, pensa que la cuina de l'edat mitja tenia una influència oriental molt forta, per això hi ha tantes espècies a dintre. La reminiscència que ens queda com més comuna és la canyella, però per exemple el gingebre era una espècie supercomuna
I tots els cuiners tenien una barreja d'espècies, que era la pólvora de duc, que venia del Ras el Hanout, que és la barreja d'espècies per antonomàsia dels països àrabs. Però els catalans, en aquella època, com eren cristians, no podien dir paraules àrabs, aleshores ho van traduir com a pólvores de duc. Sempre te'n vas a dormir sobre una cosa nova. Sempre, sempre. No es pot mai parar d'aprendre, ni es pot parar mai d'investigar i... S'ha de ser curiós amb aquesta vida també, si no és molt avorrit, no? Mira, saps què vaig fer l'altre dia? Estic elaborant receptes medievals, igual que aquesta, i vaig fer una salsa que es diu salsa Joubert, que és una salsa d'herbes aromàtiques, i vam anar a buscar totes les herbes aromàtiques salvatges al Montsec, que guai. i la vam fer. I la vam tastar amb peix a la brasa, amb carn a la brasa, amb pasta. Era com menjar pesto, però molt més aromàtic. I era com si passegessis pel Montsec. Veus, aquesta te la passaré després. Espera, sí, me l'apunto. Veus, ara ja... Ara ja hi posarem la carn de corder. Aquest és el de darrere? Diria que sí. No, aquest és el de darrere. Perfecte. Doncs hi posem el corder. Quina carn, eh? Sí, M'encanta. Puc fer, no? Ara? Que estic sol. Sí, però és un rotllo, perquè... El no poder provar, el no... Els cuiners hem de poder tastar tot allò que fem, si no, malament. Home, inclús amb una mascareta ja se sent bona olor, eh? Sí. Baixarem una mica. Posem una miqueta més d'oli, sisplau. Però veus, ja va bé perquè va quedant dauradeta. Vale. Sí que fa bona olor, eh? Bo. Ja et dic, amb aquestes hores ja... Sí, ja comences a salivar, això està clar. Sí. Doncs el Pallars és un dels llocs mítics i màgics. Jo sempre dic amb amigues d'aquí i amics del Pallars que jo soc del Montsec de Rúbies, de Meià, i sempre dic que som més pallaresos que nogarencs, perquè toquem més aquí dalt, tot el paisatge i la cuina és molt similar. Sí, al final també les barreres geogràfiques també devien ser com que devíeu estar més a prop d'aquí també. Sí, suposo que la muntanya feia la barrera, però com a concepte, com a terra, jo penso que som... Si em sent algú de la Noguera ara, o del poble, em matxacarà, però és extraordinari. I el Jussà, que sempre havia sigut terra de pas, s'està reivindicant com un destí de viatgers extraordinari. Perquè els Cellers, per exemple, teniu uns vins extraordinaris. Això sí que sí. Brutals. Ara hi posarem el sucre. Vinga, per caramel·litzar. Tirarem les espècies també. Mira, el comí. De comí en ficarem una miqueta, però si no ens dominaria tot el... S'ha de tindre molt en compte amb el comí perquè és una espècie que domina moltíssim. I passa el mateix que el clau, que si et passes una miqueta ja estàs. I la canyella igual. Lo xulo d'aquesta recepta és que al portar totes aquestes barreges d'espècies has de ser quasi alquimista per sortir tot, que puguis notar tots els gustos. Posem una miqueta de canyella. Perfecte. Quina olor, eh? Doncs ara, aquesta ja ho tenim fet, reservarem fins que tinguem el puré de carbassa. Vale? Si et sembla, mentre esperem que se'ns acabi de fer el puré de carbassa, tallarem la meitat d'aquest, el talles a dauets petits també. Vinga, va. Molt bé. Quina flaire, tu. Sí, eh?
Menys mitja Macedònia o...? Sí, així per la meitat i dauets petits. Doncs després, quan vaig fer aquest plat per primera vegada, quan vaig tindre preparada aquesta salsa semblava una bolonyesa dolça i especiada, amb corder. És que ja ho sembla així, a més o menys la textura ja... Em recorda molt una bolonyesa. Doncs quan li posem el puré de carbassa, ja veuràs que hi ha aquella textura de salsa de pasta super xula. Per això que moltes vegades el plat el segueixes ortodoxament, però si li dones una mica d'imaginació, pots treure moltíssims plats. Que bo! Perfecte. Deixarem aquí. Aquesta li costa una miqueta pujar, em sembla. Que no hem apagat la que no toca ja. I el posarem ja aquí dintre també, el codonyat. Fantàstic. Quin producte el codonyat també. Sí, també és golós, és dolcet, apeteix. Mira, l'altre dia, per aquest tema, no? A vegades anem a comprar marmelades d'arreu i tal, i ens oblidem que tenim productes com aquest. I a Barcelona s'ha posat molt de moda una cosa que es diu ramen, que és una sopa, una espècie d'escudella. La coneixo. Si tenim escudella meravellosa, nosaltres, no cal. S'ha de ser curiós i s'han de tastar les coses, però és més difícil trobar escudella que ramen, sobretot a ciutat. I això és molt trist. Doncs ara te'n fotràs, però sempre, absolutament sempre, que fem escudella al restaurant, al cap d'un dia ja volat tota i podem fer-ne 10 litros, 20 litros, el que vulguis. Jo feia un dia d'escudella a Barcelona i era... És que ve molt de gust, i ara amb aquest temps que comença a fer fred i tal, això revitalitza. Sempre em faig sopa i cada nit una tasseta i trossets de morro, trossets de cigronets, farem així. Fantàstic. I tallarem ara llesques de formatge. Jo els formatges de llet crua, com els formatges de Casa Mateu de Surp, jo són formatges que la pell me la menjo sempre, perquè formen part del gust. El que passa que per aquesta recepta en concret el que necessitarem serà només la part central, perquè ens ha d'encaixar amb les rodelles que hem fet abans d'això. Fes-te un parell de llesquetes i després farem el mateix. Mira, ara ja va a tope això, ja estem... Fantàstic. Sí, la carbassa tenim sort que és un producte que es cou bastant ràpid. Més o menys així? Sí, fantàstic. Vols que te'n talli un tallet? Per després, que això no queda bé davant de la tele. Nosaltres tenim un problema, és que ens agrada tot. Sí, jo... I hem de tastar tot, és un drama això, saps? Home, s'ha de saber el producte que gastes. Exacte. Sí. Però ens hem de controlar, perquè si no, jo, per exemple, pesaria 180 quilos. Jo tinc més clar que l'aigua. Sempre ho dic, que després del servei se'm passa la gana de tant veure menjar, però jo crec que també està anar picant aquí una mica d'allà. Però estàs picant sempre. Ara, aquí falta sal, aquí no sé què. Tasta això, Sergi, que no sé si està bé. Fes-ho per... Espera, fes un... Sí, ja. Ja està? Doncs no està. No estava. Perfecte. Pensava que l'havia tallat tot. No passa res. I així ja ho mantindrem per l'altra rodella. Evidentment, no llançar res, tot això ho guardem per fer pastes o per anar picant mentre cuinem. Exacte. La deixarem aquí. Aquesta d'aquí. I res, i ara esperar una miqueta que tinguem allò fet. Ja veureu que un cop tinguem feta la carbassa, el puré de carbassa, és barrejar i ja muntem. Fantàstic. I només estic pensant en el plat ja finalitzat i estic salivant. Sí. I així el restaurant el vas obrir tu, és familiar? El va obrir mon pare. Llavors jo al principi, com era xic i tal, anava a ajudar, només... De fet sempre li deia, no esperis que em quedi mai al restaurant, no sé què, però a poc li vas agafant gràcia, li vas agafant carinyo i al final vaig decidir estudiar cuina i mira. Molt bé. On vas estudiar? A la Hoffman. A la Hoffman, molt bona escola. És que cuinar relaxa, cuinar és cultura, és un acte d'amor. Jo sempre dic que per fer la feina que fem hem d'estimar molt a la gent perquè dediquem més part de la nostra vida als nostres clients i amics que ens venen a veure, que confien en nosaltres, que no pas amb la família. Ara, no hi ha res millor que un client et vingui i et digui ei, que hem menjat molt bé, no sé, és supergratificant per mi. Te'n vas a casa
Te'n vas a un altre rotllo, vas diferent, vas content, vas... Sí. M'agrada. No, i després, una de les coses més xules és quan tu comences a ensenyar productes, no? Doncs, ostres, tinc una ovella xisqueta que és una raça autòctona, recuperada, queden tants ramats, tal. La gent ja et compra d'una altra manera, ja sent aquella sensació de dir, ostres, estic col·laborant amb un projecte, no? Et sents part d'una tribu. O els olis, amb aquestes varietats autòctones, amb els formatges, et sents part d'un projecte que és un projecte que va més enllà del fet de menjar, no? Estàs col·laborant amb explotacions petites, estàs col·laborant amb pagesos, amb ramaders, amb restauradors, això és una passada. Una mica el que tot es promociona tot. Exacte. Mira, aquesta carbassa, ja està cuita, veus? Ja es trenca. Doncs pararem el foc i la triturarem. Vale? Anem apartant. Sí, anem apartant, perquè ara ja el procés és ràpid. I així, durant la Fira del Codony es fan moltíssimes activitats. Hi ha un producte que és estrella, que és l'allioli de codony. Exacte. Aquí és molt, molt tradicional. De fet, en fan pràcticament totes les cases i no crec que sigui un producte que es coneix molt per les Catalunyes, això d'aquí. I de fet, aquí se'n fa un concurs i ven totes les padrines de casa acostumen a anar allà i realment és un producte molt, molt bo. Que guai. I és fàcil i es pot fer amb molta quantitat també. I de fet em sembla que estem preparant també un curset, una espècie de taller per fer així que t'expliquen a fer-ho des de casa i realment pot ser molt interessant i és una cosa que pot agradar molt a la gent. Escolta, les braves del Pallars amb allioli de codony. Aquesta és el proper hit del país. Vinga. Tritures la carbassa, que quedi fet un puré. A veure... Ja veuràs que és un puré dur, perquè necessitem que tingui la textura. És el que et dic, el que t'he dit abans. Si queda algun trosset gros i tal... Bueno, és textura. No passa res, és textura. Sempre és agradable trobar-te un trosset així una mica més gran. Una miqueta més... Sí. És fantàstic. Que bo. Després ho tastem, Ui, tant. Vale, ja està. Vale, perfecte. Espera, desmuntes així? Sí. Així, clic. Mira tu, si em dones una cullereta o alguna cosa així, que es forrarem... Ah, mira, ja està, fantàstic. Ja està, ja. Llavors, ara, simplement afegim el puré de carbassa a lo que és a la barreja de carn, ceba, espècies i sucre. Que bo. I l'ametlla picada. La teníem per allà, també. Vinga, la tires a dins. Fantàstic. Podria ser un postre de carn, Sí, és que ho sembla, això t'anava a dir. Sí, sí. De la carbassa, l'omella i tot. Tinc un amic que ell és del Pallars Sobirà, que és el pastisser de l'Echaurren, d'un restaurant de 2 estrelles Michelin a La Rioja, i sempre tenia al cap de Sergi, hem de fer postres de carn, postres amb carn, i havíem deshidratat carn de corder i tal per fer com carpaccios dolços, però no vam arribar mai a servir-ho. Home, ha de ser un projecte molt xulo, I així experimentar amb aquestes coses, són coses que no ha fet pràcticament ningú, vull dir, algun postre sí que hi haurà fet a base de carn, però és molt divertit. Però tu imagina't, jo què sé, carn curada, però la cures amb sal, sucre i espècies. Que sigui el regust dolç aquest. Sí, i fas una torrada de pa d'algun forn d'aquests meravellosos que teniu per aquí, amb una mica d'oli d'oliva verge extra d'aquest, dauets de codony i la carn així a llesques i formatge de casa Mateu, de qualsevol formatgeria aquí dalt. Doncs mira, tant berenar, esmorzar com postre, com el que et vingui de gust Fantàstic. en aquell moment, sí. Mi niño no me come. Té, postre al Pallars. Molt bé, doncs això ara ja ho tenim. Has vist quina textura té, el que et deia, que sembla una bolognesa. Sí, ara que ho dius, sí. Doncs això seria molt xulo fer-ho servir com a salsa de pasta, fer raviolis d'això, per exemple, o una coca de recapte amb el corder. Es barreja bé perquè quedi tot ben amalgamat i quedi ben xulo. Perfecte. Doncs ara ja procedirem a muntar el plat. No, aquesta aquí dalt, Sí, per anar a ficar les estuaris. Ah, sí.
I la meva padrina, saps què feia amb els codonys? Què feia? Doncs anàvem a buscar codonys amb el padrí, arribava a casa i els més macos els posava als armaris. I llavors tota la roba feia una olor extraordinària. Home, sí, com a ambientador i així per... Sí. Vale, posem el motllo amb una llesca de carbassa. Mira, aixequem, que ho vegin. I... Farem com una espècie de ravioli obert. Sí. Vinga. Ves omplint més o menys fins aquí. Vale, fantàstic. Vinga. Quina pintorra, tu. Molt bé. Sí, la textura té... I la textura en boca és al·lucinant. Perquè tens cremositat, tens la carn, tens la... És el contrast aquest entre dolç i salat, a mi m'agrada moltíssim. Sí. I a més és molt nostre. Hi ha alguns crítics gastronòmics que no els agrada, però... Sí, més o menys. Vull dir... Ficarem una a sota de formatge i acabarem amb aquesta. Aquí sobre, veus? Apretem una mica perquè ara ve la finalització superxula. S'ha d'anar amb compte. Evidentment, a l'edat mitja no ho feien així. Jo estic segur que feien el guisat aquest amb la carbassa i els ous bullits a dintre, però el xulo també és donar-li... També una mica més modern, adaptar-ho així d'aquesta manera i al final experimentar. Clar, i si seguíssim superortodoxament les quantitats que menjaven, vull dir, és que una persona menjava la quantitat de 3 o 4 persones en aquella època, i és normal, anaven a cavall, lluitaven, treballaven al camp... Perfecte. Que maco. I... Vale, això ho tindrem quant temps al forn? Això dos... Un minut, només que faci... Exacte. Després, formatges, podeu fer servir formatge cremós. Podeu fer cremós, jo què sé, el Casamateu tou o qualsevol formatge que sigui una mica més de textura, llavors s'us fondria, però aquí hi ha cadascú. I herbes, l'altre dia vam fer un curs d'herbes salvatges que teniu per aquí, també, meravelloses, rúcula salvatge, bledes salvatges, verdolagues, els blets, fer un bon... Bueno, inclús podries fer una manera o alguna cosa així també al costat. Vinga, és fantàstic això. Xulo, eh? Sí. Ja ho tenim, això, eh? Sí, eh? Mira que guapo. Ja fa una altra pinta, això. Ja fa una altra pinta. En Bar, jo ara et demanaré que trenquis l'ou. Fes-ho tu, coi. Sí? Segur? Trenco jo l'ou? Vinga, va. Et dono el plaer. Veus? I la idea és aquesta, que... Clac! Que et quedi una miqueta cuit de fora, però... Oh, ja sí. Veus que xulo? T'acaba de donar potser una mica més de la morositat, de textura. Sí. Vale? I ara jo ja... Ara ja es trenca, jo ja està. Sí, total, ho trencarem d'una altra manera. No, això al final és com es menjaria, aquests plats, també. Sí. Trencaria tot, aniria agafant una miqueta de formatge. Exacte. Té, per tu. Vinga, porta aquí, farem els honors. És guai, eh? És molt diferent. I també t'ajuda molt a equilibrar els... O sigui, abans que he provat el sofregit també sense la carbassa i tot, amb la carbassa t'ajuda més a netejar, no és tan fort el... I a l'ou fa aquella pel·lícula de greix, el formatge et dona la sal, és molt xulo. I així, al restaurant on el tens? Torna-m'ho a repetir, ara no me'n recordo. El tinc a la plaça Capdevila, al carrer Pare Manyanet, número 49. Fantàstic. Però el pròxim dia ja vens i et faré un dia... Me'n faràs un? Et faré la meva versió, va. Fantàstic. Fet. Ja l'adaptaré i farem així. Merci. A tu, Sergi.